Benvingudes i benvinguts a l'Ingredient Secret, una sèrie de vídeos amb receptes d'esmorzars i berenars saludables i sostenibles, on aprendrem a cuinar i jugarem a descobrir quin és aquest ingredient secret per a l'alimentació saludable. Jo soc Marta Feliu, cuinera agroecològica. Esteu pendent en les elaboracions per a descobrir les pistes i descobrir l'ingredient secret. La recepta que anem a fer ara és crema de garrofa, ametlla i dàtil. És un berenar dolcet i fàcil de fer. Ja tenim l'ametlla mòlta, tenim farina de garrofa. La farina de garrofa, si la teniu guardada en casa, passa que de vegades s'apelmassa molt, no? I llavors és bo amissar-la. I una llet d'ametlla que hem fet nosaltres. El primer que fem és posar... No té una mesura, perquè té que ser segons el líquid que vos agrada la crema. Llavors vaig a començar en 4 cullerades de llet, però pot ser que després li afegisca. I posaré a aquesta quantitat una cullerada i mitja de farina de garrofa. Ho batem bé. I li afegim o puré de dàtil o este sirop de dàtil. També se pot afegir sucre en vez del dàtil o un altre endulcorant. No posem molt perquè la garrofa i l'ametlla ja és molt dolceta. I ara li afegim 4 cullerades de farina d'ametlla o ametlló. També és igual, piquem l'ametlla, aquesta ametlla és en pell i la tamissem per a no trobar-nos ningú tropezó. Un poquet més de llet. Que vaig a posar-li una xorradeta d'oli. Poquet, És perquè, no? Com que la crema, la sensació és de que siga prou untable. I ja la tenim. Una crema de garrofa per a untar. El que anem a fer és, en vez d'imaginar-nos un tros de pa o una coqueta d'alguna cosa, el que anem a fer és, ja que anem a menjar ben dolcet, aprofitar per a menjar una fruta. La textura de la crema depèn de la llet o de l'ametlla mòlta que li anem a posar. Per exemple, si la fem en algun robot o en alguna batedora, es quedarà més triturat. En aquest cas, com hem fet nosaltres l'ametlla mòlta, no és una farina del tot, s'ha quedat un poc que li ha costat dissoldre l'ametlla. Bueno, pues rosquetes de poma en crema de garrofa. Bon profit! Si heu seguit les pistes, ara ja heu descobert que l'ingredient secret és sobirania alimentària, perquè la sobirania alimentària és bona per a les persones, per al territori i per al planeta. Gràcies, bon profit!